pastos i benvingudes i benvinguts a un nou vídeo o benvingudes per primera vegada al canal si no heu vist mai la meva cara. Com sempre, si esteu veient el vídeo des de YouTube, que sapigueu que tot el que vaig a dir ara, això ja fa una setmana que està gratuïtament en la xeta, així que no sé què feu, que no aneu allí primer a veure els vídeos, però vosaltres sabreu. I parlant de la xeta, i perquè no vull fer això encara més llarg del que probablement serà, avui toca storytime, com podeu veure en el vídeo, val? No és que si m'haguem tirat a mi de la faena per fer mala olor, o sigui, no és mi caso, però ara vos contaré. Però permeteu-me primer que salude als i les mecenes de la xeta, que amb les seues contribucions a través de la plataforma de la xeta em donen suport i m'ajuden de manera econòmica a també tindre un poquet més de ganes i motivació per a continuar estiguent així darrere de la càmera i vosaltres a l'altra cosa de la pantalla que em podeu veure i gaudir totes les gilipollades que faig, que, escolta, si vos agrada, jo no jutge a ningú, vosaltres sabeu els gustos que teniu en esta vida. Així que moltes gràcies i hola a Pep Pastor, Lis Castro, Miguel Mateu, Coreta, Toni Story, Jordi Fuentes, a ma mare la mateixa que em va parir i em va criar, a Guillem Muñoz, Fernando Guillem i la màgia d'imaginar, i comencem en el vídeo. Doncs bé, com que ja he fet un poc de spoiler, no és que a mi em tiraren per fer mal olor, tampoc es va tirar ningú, val? Així ja trenque qualsevol tipus de plot twist, però va venir una persona que va estar a punt d'estar acomiadada de la feina per fer mala olor. Això no ho he llegit per internet, això és alguna cosa que vaig viure jo en mis pròpies carnes i és que vos conte. No vaig a dir noms, tot i que hi ha algunes coses que les podreu, saps, intuir, perquè quan jo treballava a Londres, aleshores només en això ja hi ha un parell de pistetes de a on podia estar treballant, però bé. Però no vaig a dir noms i això, no perquè la persona pugui entendre-ho, perquè no era, saps, ni espanyola, ni valenciano parlant, ni res, però dona igual, jo per si de cas, saps? Lo important és el que va passar i que tots aprenguem, saps, costums bàsiques de neteja i d'higiene personal. Aleshores, qualsevol persona que em conega ja vos puc dir jo que siguem fumadora, per desgràcia, i no estic orgullosa d'això, des de fa molts anys, que sempre estic mig constipat i de vegades, tot i que no tinc a veu nasal, però que sempre estic en un mocaoret a la mà o en mocs i tal, o sigui, tot això és perquè entengueu que la meva capacitat olfativa està a menys 50. Quan jo olore alguna cosa, a veure, hi ha algun tipus d'olors que es veu que a mi m'entren abans que altres persones, no sé si és un superpoder o què, però ja vos dic que de normal, a lo millor podem estar passant per algun lloc que fa olor a aixina com alcantarillat, com a aigua bruta o coses aixina, i a lo millor se m'enxila algú del cotxe en plan, no olores, tia. I perquè jo, quan jo oloro alguna cosa és perquè és una olor forteta, de veritat. Aleshores, jo de veritat que sóc la primera que jo, la veritat, no em dutxo tots els dies, no anem a negar-ho, jo em dutxo dia sí, dia no, però tampoc tinc jo dies de dir, ostres, quina pudor faig. O sigui, algun dia concret, val, però no és que jo una vegada a la setmana diga què és això? No, o sigui, a mi això no em passa, però sort, no sé, dir-li el que vull, que sóc una persona que sua prou, que jo a l'estiu sóc una font, però que tampoc és una cosa jo que digues quina peste que fas, o escolta, igual sí, i la gent està tan educada al meu voltant que mai m'ho han dit. Però jo n'hi ha una olor en concret, que és l'olor a suor, i jo us ho promet, l'olor a suor, jo no puc. Doncs jo treballava cara al públic, en contacte físic en el públic. Si no heu vist mai ningú vídeo en el que parle de quan jo treballava a Londres, o sigui, treballava en una tenda de roba, ¿vale? En aquesta experiència, perquè no vull que després vinga ningú pensant-se que jo con este cuerpo serrano era esteri, però algo que per això a mi no m'havien pagat. I la cosa està en que jo no estava de dependenta, jo va arribar un punt en què estava d'encarregar. Aleshores, clar, tu imagina't el moment en què jo hi ha vegades que jo soc conscient de que jo igual soc un poquet en l'olor a suor en concret, puc a lo millor ser jo un poc més tiquismiquis que altres persones, però com en les olors en general, jo, per a que jo olore algo, ja ha de ser fortet, i jo intuïs que quan jo sent una olor a sobaquillo, tot el meu voltant ja l'està escoltant. Sí, no olorant, que l'està escoltant perquè això canta flamenco i l'estil que tu li envies. Aleshores, estàvem treballant, va entrar una xica nova, molt guai, un rotllasso que te cagas, a mi em cauia genial a nivell personal, treballant era l'hòstia, venia una barbaritat i els clients contentíssims en ella, fins que arribem al punt on jo es comence a evitar-la, perquè sí que és veritat que jo havia estat encarregada anteriorment, però mai m'havia vist en la situació d'haver-li de dir a algú dutxa't o rentat la puta roba, perquè
en ella, sincerament, fins a cert punt, no sabia si era que ella no es dutxava, perquè la veritat és que el monyo sempre el portava net, però com després sé de gent que no es llava el cap en una setmana, pel monyo tampoc em puc guiar. Jo és que el monyo me dutxe dia sí dia no, perquè és que si no és el monyo se podria fer una ensalada del meu cap. Però clar, no sabia si era falta d'higiene corporal o que feia com molta gent que conec, que roba en olor a sobaco, però sobaco de 30 d'agost, que la roba la guarden i se la tornen a posar ells o elles nets i netes, però amb roba que ja fa olor a suor. Aleshores, eixa suor se t'apega a tu i tu del que sues encara allò, saps, va pujar el nivell d'olor. No sé per què la gent fa això, en lo que costa posar una llevadora. Jo és que jo em poso nerviosa en aquestes coses. Jo alguna vegada, com per exemple quan estic en la regla, que escolta, les hormones que em trauran, saps, la suarda que porta dins o algo, i algun dia que coincidís que estic en la regla i pa dutxar, que escolta, em dura molt poc la regla i ja s'han de juntar ahí moltes coses, però dona igual, pot passar. I alguna vegada que això que alces el braç per agarrar qualsevol cosa i dic oh! I després l'olor de la samarreta i tampoc és patant, però en el moment a mi m'ha vingut una bafa que dic, ¿esto qué es? No sé, igual sóc jo estranyeta en aquestes coses, digueu-me si a vosaltres també vos passa. Però el cas és que aquesta xica, que ja no era ni quan alçava el braç, que era estar propet d'ella, estar a 1 metre, ara amb el confinament tot el seu entorn més proper ho estarà agraint això, i una olor, però olor horrible. És que se posava també les típiques sabates de cuir o cuir vegà, com les Dr. Martens baixetes, que jo també n'he portat 1000 vegades, una sabata, vamos, en vez d'en calcetí de calça, que això fa que encasue més. Jo, per exemple, els peus sí que em fan olor, perquè jo sempre soc, perquè tinc uns peuarros de l'hòstia, i jo sempre soc donant en sabata a tancar. Aleshores, si alguna vegada me llevo un calcetí davant vostra, és perquè la confiança no pot arribar més lluny, perquè em fan una olor que jo em ric per no plorar, però fan olor. Però a aquesta xica li feien una olor als peus que en les sabates tancades s'olorava. Jo això no ho he vist mai, Mira que jo gasto una 43. A mi mai m'així l'olor de la sabata de jo olorar-lo de peu, no sentat, de peu. I vos ho promet que jo ho passava fatal perquè me feia una vergonya horrible. Me feia vergonya a mi, com si fora jo la pestà. Clar, en el moment en què sóc jo soles i que ve que ningú més li passa, de fet, la nostra jefa, l'encarregada de tota la tenda i tal, ella era super tiquismiquis en les olors i aquestes coses, del punt de que en la part tancada del magatzem i la cuina i l'oficina i tot, l'oficina i la cuina estaven una cosa a cada punta, i jo era molt de portar-me peix per dinar, i com posar a peix a aquest microones, és que eixia per la porta de l'oficina, Sílvia, estàs menjant peix? Perquè és que ho olorava tot. I dic, què està dona? No li vaig a dir res, que ella és la jefa suprema, o a veure si està esperant, a veure la resta d'encarregats, què fem? A veure si ha hagut un poc d'iniciativa, però clar, jo tampoc anava a anar allí com una marimandona i dic, clar, com sols ho he dit jo dins de mi cabeza, que ningú més m'ho ha comentat, doncs clar, jo mutis xitón, però clar. Es comencen a vindre la resta de companys a dir-me-ho. Ei, què tal? Que fa un poc d'olor, tal, no sé quantos, i jo... I dic, clar, això ja és una situació que s'ha d'afrontar. Li ho comenten a la jefa suprema, a veure què pensa, perquè clar, dic, no vull que afrontar a la xicona sense parlar abans amb la jefa suprema. Parlen la jefa suprema. De veritat? Pues no m'havia donat compte. Jo, en sèrio? Tu? Que a mi m'havia arribat a tirar de l'oficina per estar menjant-me papes o algo, o eixir-se en ella sense dir-me res. Jo saben què és perquè les papes feien olor. Papes de ganxitos d'aixos que li tiren de tota classe de sabors i dolors. I jo ho sé, que ella és maniosíssima en les olors, i dic, de veritat m'ho estàs dient tu a mi? Que cada vegada que la tenia propet, com jo fumava, ella feia anys que s'havia deixat de fumar. Ai, Sílvia, que mal olor que fas de tabac. I no tenia ningú problema en dir-te-ho, i jo de veritat no notes que aquesta xiqueta té un centre de gravetat d'olor, una capa que la va envoltant per allà on camina. De veritat no ho estàs notant? Dic, m'està vacilant. Es comencen a arribar més queixes i en la tenda teníem una cosa que si els clients mos deixaven una review, un feedback, un comentari de com havia sigut la seva visita a la tenda després d'haver fet alguna compra, rebien un descompte del 20% per a la següent. I clar, nosaltres, a part de nosaltres, en la resta de tendes de Londres, el que lluitàvem era a veure si rebíem molt bones valoracions a nivell de alguna persona que els havia atès i tal, que parlaven molt bé d'aquesta persona, perquè feien com una espècie de formulari que els preguntava. Es comencen a arribar, clar, perquè això se'l llegia a la jefa i als encarregats, i es comencen a arribar comentaris de clients que molt bé l'atenció, la xica fantàstica, però que feia mala olor. I jo dic, m'has d'estar vacilant. Dic, això no pot ser real.
això ha arribat ja a un punt que fins i tot els clients se n'adonen. O sigui, jo ja feia setmanes, per no dir més, que ho estava patint en silenci, com si foren unes almorranes. Però vos promet que jo no volia arribar al punt en què haguem de parlar en ella, perquè jo, de veritat que, que mal ho vaig passar. Perquè jo després d'això he tingut altres bruts i brutes que sí que he hagut de confrontar jo mateixa, però en aquest moment va haver de ser la meva encàrrega. I quan li ho va dir, la xica tota apura, dient-li que té un problema de sudoració, i la meva encàrrega, la meva jefa, la jefa dels encarregats, quan parla en ella, li diu això, que té el problemeta de tota la vida, que sempre ha fet una olor més forta, però que ella intenta dutxar-se tots els dies i tal, intenta ser el més neta possible i tal, i la meva jefa, doncs clar, li va haver de fer preguntetes, li va haver de recomanar que rentara la roba i que intentara gastar un desodorant un poc més fort, però la xica no sé per quin motiu, que es veu que tenia al·lèrgia a algun component que porten els desodorants, així com més de 48 hores antitranspirants o coses així més fortes, o que anava pel tema natural o què, però jo trobo que era per alguna al·lèrgia, i clar, quan la meva encàrrega m'ho diu, a mi em va saber fatal, i jo dic, jo he estat així, jutjant-la, però també te dic una cosa, conec altres persones que he conegut al llarg de la meva vida després d'això, que tenen problemes de suor, i si cal se llaven 2 vegades al dia, encara que siga només baix del braç, saps el que vull dir-te? Almenys el que és l'aixella o penya que gasta, que n'hi ha com una espècie de compreses per a la part dins de la samarreta, saps? El que seria la part de dins de la mànega, perquè això xuple, que és l'únic que està en contacte en la teua aixella, perquè no passi la roba i que això s'agarre ahí, perquè damunt és que el cotó, qualsevol tela, o si damunt és una sintètica, ja caga-te. I més, si vas a treballar de cara al públic, o sigui, fins a arribar al punt de que els clients ho comentaren, perquè la cosa va anar a més, clar, anàvem arribant a l'estiu, anava pujant la temperatura i allò, és que jo n'hi havia dies en estiu, en lo calorosa que sóc jo, que anàvem en mànega llarga dins de la tenda, perquè posàvem l'aire a tope per veure si no suava, i dic, és que al final agarraré fred jo i tot. Jo que fins a novembre vaig en tirants, de veritat, o sigui, i l'arribarem a acomiadar, no perquè va marxar ella, però en petit comitè sí que es va parlar, a pla dels encarregats i tal, que si la cosa no millorava i que seguíem tinguent queixes i tal, que la passaríem a magatzem, o si no volguera treballar en magatzem, fora. Sí que és veritat que sempre que vaig treballar allí, la veritat és que sempre es va tractar molt bé a la gent i sempre se buscava qualsevol alternativa abans de que la gent, saps, no estiguera a gust en el seu lloc laboral, però ahir sí que va ser una situació d'estes que dic, que no va ser tampoc de les més complicades que vaig haver de gestionar, perquè ahir en veritat la que es va encarregar va ser la nostra jefa, però la veritat és que n'hi vaig tindre d'altres, de companys de feina, pilladors infraganti i coses d'aquestes, o traficació de drogues real, no fake, així que si vulgueu que us contarà 3 coses i us vaig recordant-me de tot, saps? I esta no sé si ha quedat graciosa, a part sembla que estic mig dormida, però perquè m'he pegat un dinerot que avui avui si ho esteu veient en la xeta és el meu aniversari, però això també arriba tard el vídeo. M'he pegat un dinerot de la hòstia, m'he fet així una cesteta que m'ha vingut de perles, i la veritat és que avui ha sigut el primer dia després de tornar a la faena, que la setmana passada jo estava de lliure i per això ni feia tant de moviment i tant de vídeo i tal, i avui estic esgota, no vaig a negar-ho. Així que res, ella, en els seus ulls de mapatge. Fins així el vídeo, mos veiem en el pròxim. Esta setmana encara no tinc res extra planejat, però que si teniu qualsevol proposta, que estic així sempre escoltant-vos, val? I ja no em repetisc més, així que ho deixem fins així, que tingueu molt bon dia, moltes gràcies a tots els que s'ho han recordat del meu aniversari i molt felicitat, i els que no, també, que sabeu que aquestes coses a mi no m'importen. Sé que estareu preguntant-se, Sílvia, i la crisi dels 27 als 28, pa quando? No patiu, que esta setmana això no se m'oblida, que això ja és tradició de tots els anys. Ningú m'ho demana, però jo ho dono, perquè és una cosa que m'encanta. Jo plorar m'encanta, així que no patiu. Mos veiem en el pròxim vídeo i ja en calle 3 setmanes. Ciao!